T'entenc perfectament. No pots pus. Pegaries cops a les parets i els esbocaries. I si fossin culpables de res, les parets. I si aquesta pandèmia només t'afectàs a tu, els teus plans. Encara tan jove. No podries, però, deixar el mòbil en pau. Ja. Et fa angúnia al carrer buit. Només a desiar algun mascareta i guants passejant el cap. Passes de falset com si caminàs entre tombes. Si t'he de ser sincera, jo més que res començo a estar farta d'estrelles del rock als balcons. Voldria, veure si m'entens, poder escoltar la meva pròpia música, la meva memòria, o silenci, el d'intent de treure'n algun profit. Immunització, que tampoc no t'aniria gent malament a tu. Vull dir, pensar una mica, centrar-te. No, segura no hi pots estar mai de res. Fatal, sí. Va, mira aquesta foto de quan jo tenia 20 anys. Un dia a la platja la meva millor amiga. Nomia Llucia i era, com t'ho diria, molt donada al somiatge. Vull dir, que es deixava influenciar per imatges que només ella percebia a través d'una sensibilitat molt fluvial. Com de guardiana de fonts. Una nit havien quedat a la discoteca bé, però no es va presentar. Cosa normal, tractant-se d'ella, Entre cinglades de música i cascades de llum de colors, jo m'obria pas entre la gentada, tot mirant si hi havia qualque conegut, i de cop i volta em vaig trobar dins els braços del Belmondo, el cuiner d'un restaurant del Moll Vell. Un home alt, carregat d'espatlles, que donava una retirada al Jean-Paul Belmondo, l'actor francès, cosa que l'havia fet popular entre les assídues de la disco. Ballar amb ell era viure un moment de cine. De sentir-te transportada a l'univers de les estrelles, de ser durant una estona Catherine Deneuve o Jean Moreau. Ballàvem arruixats per la música de Tom Jones quan es va acostar el barman i va dir-me que em demanaven el telèfon. No vaig fer-li cas. El Belmondo pegava una mena de salts sofisticats i jo estava encaparrada en seguir-lo. El barman va tornar per recordar-me que el telèfon seguia esperant, però just en aquell moment el dit jo que hi havia picat un lent i jo, mig encensada, gaudia de la gombol, val a dir que esponjós, dels braços del doble de l'actor. En acabar-se la música, van sortir de fora, a respirar una mica d'aire fresc, però no devia passar ni un segon i el Belmondo em va empenyar una altra vegada cap a dins la discoteca. Només entrar-hi va marcar un pas de ball tot fent-me una reverència al mateix temps que m'engrapava la cintura. I jo, ja una mica fastiguejada, vaig escapolir-me cap al taulell. Vaig demanar un whisky i el barman, que va juntar les celles en forma de tisores, em va tallar l'alè en dir-me. Era na Llucia. En la veu d'un que s'ofega ha deixat dir que t'espera el Joyce. El cambrer del Joyce arreplegava les taules i netejava els cendrers. Sense ni tan sols mirar-me, estava claríssim que el seu cap voluminós de rínxols li pesava de cubates i li costava alçar-lo. Em va allargar un tros de paper on hi havia escrit, amb bolígraf vermell i majúscules, "Me'n vaig". A quina mena de joc emocional em devia voler sotmetre na Llucia, sempre tan enigmàtica. Vaig fer una bolla amb el paper, vaig llançar-la a una paperera i vaig partir. Caminava xano-xano, arrossegant manades de fosca amb les meves sandàlies de cordons, quan em va aparèixer sentir la seva veu. Em crida. Munta les ones i em crida. Una veu que es gratinyava al cel. Un estremiment de la natura dormida de la pell. Aquell estiu s'havia enamorat d'un holandès amb les nines color d'algues. Una matinada que s'estimaven al varador varen patir les picades doloroses de les llanternes d'una parella de la Guàrdia Civil. Després van anar passant dies i na Llucia només podia recordar abraçades d'aquell verd esmús dels uniformes colpejant, agredint el seu amic i els bigotis d'un dels guàrdies afuats a la seva cara. No va gosar anar a comissaria a posar una denúncia per violació. Aquells anys, la molt intempèria, igual que el contraband, estava perseguit. Però que l'holandès hagués tocat el dos, com li volien fer creure, no li cabia el cap. Crec que el degueren ferir i després llançar-lo a la mà. Va ser algun ajustament de comptes, algun afer que ell no sabia ni podia imaginar-se. Record que per tranquil·litzar-la vaig acompanyar-la a l'hotel on el jove s'hostatjava. I el recepcionista, irònic, ens va mostrar el llibre de registre i el seu nom i constava com a client que havia sortit. També varen parlar amb el guia de la tour operadora a través de la qual havia viatjat a l'illa.
Igualment, Picard 2 assegurava que havia partit amb la resta del grup. Fins i tot, vàrem anar a parlar amb la governanta, una dona malagradosa, cansada de llegir històries als llençols i a les parets de les habitacions. Però, en veure una Llucia tan desesperada, es va venir a obrir la que l'holandès havia ocupat perquè pogués comprovar que no hi quedava cap rastre d'ell. Va ser quan la Llucia, amb l'expressió extenuada, em va dir per primera vegada, em crida. Munta les ones. Naturalment, no n'hi vaig fer cas. Sempre havia pensat que era una mica boja. En el sentit espiritual, ja m'entens. Com si m'estiressin a través d'un fil invisible que algú m'hagués fermat un turmell, les meves passes anaven dels jois directe al moll vell, sense que la meva voluntat hi prengués part. En un estat quasi d'embriaguesa, alienació vaig ronsejar durant hores, atenta a les barques que arribaven tot observant sense cap propòsit. Però al mateix temps, atenta com si esperàs algun succés sobrenatural, el tragí dels pescadors. I... un moment. Vaig quedar-me paralitzada davant d'una donzella que es debatia dins el caixó ple d'altres peixos que simplement agonitzaven. Em va costar més que res perquè tenia els ulls negres, insondables, voltat d'iridescències daurades, talment els ulls de Llucia. Vaig cridar histèrica que tornessin aquell peix a la mà. Els pescadors no em feien ni cas, només alguna picada d'ull com de befa. Després, davant el meu atac de plors, un que tenia la pell cremada pel salistre i cicatrius que clarament cantaven experiències insòlites com el llop vell marí, va agafar la donzella i va llançar-la. Lluny. Primer hi va haver una clara excitació de l'aigua. Després una bombolla d'escuma s'anà propagant, ratxa de llum subtil fins a abastar l'horitzó. Va ser el moment. Curt com un llampec que vaig veure, et jur que vaig veure una mà enorme que recollien a Llucia i l'holandès. Ja del tot atordida, les cames em tremolaven. Vaig fer mitja volta i per part no vaig treballar amb el Belmondo. Amb una serrieta, com feia molt de dies a primera hora del matí, anava a comprar peix a les barques. Record molt bé que em va clavar una mirada dura, sarcàstica. Ara veia que pensava que jo era una fresca que en sortia de la disco em cercava la vida entre aquells homes excitats de salobra i d'immensitat. Tanmateix, el Tiba li vaig girar l'esquena. No era en Belmondo, com tampoc no ho ets tu, crec. Una persona amb prou fe, visió de l'ànima com per poder-li dir. A cap de fer possible una història extraordinària. D'amor.